Hola i molt bones de nou, Nakamas. Després de 4 time skips ben llargs, he volgut tornar de nou a crear i compartir contingut de One Piece. Espero comptar altre cop amb el vostre suport i atenció, així que sense més dilació, comencem! Avui vinc amb un tema força sucós. Dins de la comunitat s'està parlant bastant, i per la gent que no va al dia del manga, no li recomano seguir amb el vídeo, ja que de molt segur que es mengi spoilers. No obstant, primer de tot, voldria puntejar l'acostum que té Eiichiro Oda en fer paral·lelismes. I per què dic això? Doncs perquè personalment li veig una similitud amb l'arc que hem finalitzat ara i Arabasta. Encara que si ens poséssim a parlar, podem treure paral·lelismes de tots els arcs, però no és el cas. El que vull dir és que en l'arc d'Arabasta ens vam endinsar en un regne custodiat per una organització criminal encapçalada per un Ouka Chichibukai, coneguts també com a Cavallers del Mar. Allà va ser on el nostre protagonista va obtenir victòria no només per buscar la llibertat del regnat, sinó també per ajudar a la seva nakama, ja que el capità dels Barrets de Palla, com els altres integrants, pensaven que s'endinsaria a la mar al finalitzar l'aventura. Un cop dit tot això, vull reiterar el tema dels paral·lelismes. Com bé dit, em recorda l'aventura que va viure el Shogun de Wano quan se'n va anar a cercar ajut juntament amb Kinemon. Però en aquest cas ens trobem que hi ha un personatge que ha adoptat la personalitat d'Oden. Aquí és on tenim que fer nosaltres mateixos un esforç i acceptar que la transició de Momonosuke i Yamato és el mateix que el de Vivi en Arabasta. Yamato s'ha passat tot l'arc exigint la identitat d'Oden, tot perquè va llegir el quadern de bitàcora i anhelava a ser com ell, veient l'oportunitat idònia i així surcar els mars amb els Mugis. Però en el moment d'embarcar-se, pren una decisió en ferm i accepta que el millor que ha de fer és quedar-se per protegir Wano. Aquí és on veig molt reflectit el paral·lelisme, però d'igual manera em passa amb un altre succés que va encadenat. Quan vam acabar Arabasta en alta mar, ens vam trobar a l'actual historiadora de la nostra banda, coneguda com a Nico Robin. És cert que en aquells moments aquest personatge venia de ser membre de la banda Baroque, però a poc es va anar guanyant la confiança de cada un d'ells. No estic dient pas que un dels membres bèstia actuï de la mateixa manera, però vull creure que en aquest final d'arc s'acabi afegint un nou membre. I us preguntareu com pot afegir-se un nou membre si ja s'ha salpat de Wano. Doncs havent-hi algú amagat dins del vaixell. Ara, tenint en ment els personatges que s'han vist, les seves qualitats i les funcions que es poden aplacar, hem de ser sensats i honestos, i la possibilitat que veig més factible és la de Carrot. Carrot ha sigut un personatge que se'ns va presentar a l'arc de Zou, i des de llavors ha acompanyat els nostres protagonistes fins a dia d'avui. Ja sé que molta gent està en desacord amb aquest personatge, però a mi personalment no em sembla tan descabellat, ja que té un estil de lluita propi, també és diferent als demés, té un somni, unes funcions dins del vaixell. Si volgués fer la mateixa anàlisi amb un altre personatge, o amb Yamato mateix, crec que no tindria respostes per tot. Si algú tingués una altra idea, el convido que m'ho deixi per escrit en el caixetí de comentaris. Jo sóc Capità Lucy i fins una altra. Adeu!